A causa de la crisi sanitària del coronavirus, el minifestival Twin Palm, la versió de petit format del ja desaparegut festival Palmfest, celebrarà la seva 9a edició el dissabte 10 d'octubre, en comptes del dissabte 9 de maig, com estava previst a les instal·lacions del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. La programació es mantindrà al 100%. Així encapçalaran el cartell els barcelonins Mishima, que ens oferiran un concert molt especial i en un espai privilegiat coincidint amb la celebració del seu 20è aniversari com a banda. Tampoc es perdrà la cita Carla, la banda electrònica liderada per Carles Serrat, amb el recent disc Kill a Feeling que no para de recollir reconeixements. Formaran també part de la programació els joveníssims Kids from Mars, sens dubte una de les grans propostes en directe de l'actualitat, el tarragoní Albert Jordà, amb el seu nou disc La grandesa del silenci sota el braç, i una altra de les grans apostes de futur, Maria Lluïsa. Aquestes actuacions tindran lloc durant la tarda de dissabte 10 d'octubre a l'Auditori del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de poc més de 350 places que converteixen la cita en un esdeveniment amb aforament limitadíssim. Les entrades es poden comprar per 19 € en aquesta pàgina web.